Benvinguts a aquesta tertúlia de 20 de març, tertúlia de dilluns, tertúlia 91 de la temporada i, a més, ara fa poca estoneta que hem entrat ja en la primavera. No ha pogut ser. David Calle no ha estat escollit al Premi Nobel dels professors. Ha guanyat la canadenca Maggie MacDonald, que treballa en un poble de l'Àrtic d'esquimals amb adolescents en risc d'exclusió. Curiós que, en contraposició, l'Amir Rashed fos l'anfitrió a Dubai i, la veritat, per un cantó tenim la igualtat i per l'altre cantó punts suspensius del que podem trobar en aquests països i en aquests Emirats Àrabs. Però bé, aquest no serà el tema de conversa de la nostra tertúlia, podem comentar si voleu alguna cosa que creieu interessant que hagi passat aquests dies, però avui em fa molta il·lusió que puguem parlar d'un tema com és la literatura, que sempre és agradable i fantàstic poder-ne parlar. A més, si aneu a veure la pel·lícula La Bella i la Bèstia, doncs bé, ja allà, en certa manera, sembla que Disney doncs encara s'hi aboqui més. L'heu vist algú? L'heu anat a veure? Encara no. No. Amb el tema de que és important llegir, i hi ha molta gent jove que es veu ben clar que llegeixen poc, per no dir gens. I amb la pel·lícula Incerta Glòria, que molta gent no sabia que era una novel·la, encara es nota molt més. Però, en fi, el tema de llegir jo crec que és importantíssim, i que es faci una fira dedicada a la literatura i als llibres, jo ho trobo ja fantàstic. Ho va comentar l'Alba Camps i li vaig dir: Alba, et converteixes en productora d'aquest programa. Ens acompanya el regidor, com l'Alba, de l'Ajuntament de Porreig, en Joan Subirats. Benvingut. Jesús. Jesús, perdona. La meva lletra no me l'entenc millor. Jesús, perdona. I en Jordi Matilló, que és escriptor i que ens explicarà doncs una miqueta com anirà aquesta festa, fira, edició, jornada, després veurem com ho diem. Alba, benvinguda, Albert, Maria Rosa, Montse, benvinguts tots, gràcies per acompanyar-nos. Algun comentari d'algun altre tema abans de començar que vulgueu? Albert, no vols comentar res? Ah, no. No, m'estranya, bueno, que no parlis que de Berga, no. Doncs, del que va passar. Clar, jo t'estava aquí esperant. Exacte. Dic, no, no, si no. No ho trec jo perquè ho dirà l'home. I a més, com que em vam parlar fa 15 dies de tots aquests temes, llavors va i resulta que el cap de setmana... Si ho posaves el tema sobre la taula, jo tampoc el posava. Però... No, en tot cas... A més, no et vaig veure, les imatges dels nostres companys de Televisió de Berguedà. Et buscava per allà i no et trobava. L'Alba sí que la vaig veure. Ja vaig anar... Hi era, no vaig trobar. Ah, però no va sortir la tele. No, perquè vam arribar molt justos. De fet, anàvem companys també d'aquí del Consell Comarcal i de l'Ajuntament de Manresa, amb el Marc Eloi, no? I, de fet, vam arribar molt justos perquè just sortíem del Consell Comarcal. Però hi érem, estàvem entre el públic, no? Després sí que ens vam apropar a l'Ajuntament, però vaja, en tot cas les imatges no sortien per això. No, en tot cas, vull dir, jo de fet, ho deies tu ara, Pilar, no? Parlàvem fa 15 dies i jo crec que aquell cap de setmana va haver-hi agressió a Berga, va haver-hi també agressió, crec que cal dir-ho, a Barcelona, al barri de Sants, i en tot cas, vull dir, el que demostra, juntament amb el bus en contra de la transsexualitat, que per cert a finals de setmana estàvem a Barcelona i per sort, no? I en aplicació de la llei 11-2014 doncs teníem l'instrument com a societat doncs precisament perquè fessin marxa enrere i perquè haguessin de treure, diguéssim, les lletres i els missatges del bus. Doncs jo crec que és la prova, no? Que aquestes tres coses, no? Acompanyada a més de l'agressió de fa un parell de setmanes o tres ja a Sitges, de que l'homofòbia i la transfòbia encara no existeix i de que sovint, no? I jo també parlant amb amics i amigues meus al llarg d'aquesta setmana deia: ostres, no? Tenim la impressió que potser fins ara no se'n parlava, que ara tot just, vull dir, no? Arran del bus i arran d'aquestes dues agressions doncs ha sortit més i ara se n'adonen que, ostres, que moltes vegades, vull dir, hi ha persones que no han deixat de denunciar que l'homofòbia i la transfòbia existeix, que de discriminació les persones gais i lesbianes en patim en molts escenaris i en el nostre dia a dia, no? I malauradament, per sort, agressions en l'espai públic són sortosament l'excepció, no? Però que en tot cas de discriminació se'n segueix produint i que el que cal davant d'això, no? I ho deia en un article l'altre dia al diari, que el que cal davant d'això és precisament aplicar aquells instruments que tenim, que és la llei 11-2014, no? Una aplicació és, per exemple, fer que el bus reculi, tiri marxa enrere i tregui el missatge, però l'altra és aplicar des d'allà moltíssimes sancions que es podrien estar aplicant en el dia a dia, perquè de denúncies n'hi ha, però malauradament, diguéssim, fets que no sancionen. Això, i d'altra banda, que el govern hi dediqui el finançament que és necessari per poder implementar, diguéssim, les polítiques, per exemple,
en l'educació i en l'ensenyament públic, on avui no té cap mena de sentit, no?, que en el contingut de les escoles públiques, doncs, no es tracti l'homosexualitat i la transexualitat com un contingut natural i habitual com qualsevol altre. Deixa'm dir dues coses que m'agradaria apuntar. Una, que ja sabeu que també justament parlava de la pel·lícula La vella i la bèstia, que hi ha hagut tant follon que no l'han deixat estrenar a Rússia precisament perquè consideren que un dels personatges és gay, que en cap moment això és una interpretació que fan, i que a Rússia no l'han deixat estrenar. Però, per altra banda, això és una vessant que volia marcar, i l'altra vessant és que fixeu-vos com, amb el tema de l'estigmatització, és també amb el que ara han sortit els agressors. La família dels agressors han demanat disculpes, perdó, però també han dit que aquest noi, doncs, que tenia problemes amb drogues, amb una malaltia, etc, etc. O sigui que també, diguem-ne, que estan, sembla que estiguin utilitzant en certa manera el victimisme, que segurament és cert, eh? Vull dir, no sé si és cert o si no és cert o què és el que està passant, però sí que, clar, et quedes que dius, bueno, però aquí no parlem tant del cas, com deies tu, anem a la llei i aquí s'ha acabat la història, no? Dic jo. El cas de... Jo el vaig conèixer posterior, eh? Primer dic que estic supercontenta de la mobilització que hi va haver a Berga, vull dir, això també demostra, no?, que realment encara que no estigui al dia fins ara, no?, que no és... Alba, hi ha molta hipocresia per això, eh? Sí, però ho he dit moltes vegades aquí, però tot i així, hi va haver una difusió mediàtica important i la gent es va moure i va anar allà. Ja si anem més enrere, doncs possiblement sí, no? I per altra banda, comentar-lo de lo que deies, jo vaig conèixer posterior el cas d'aquest noi, no?, que ha sigut el que van detenir, i realment sí que és cert que hi ha una part, no?, de dir, trobo justificat aquesta explicació que van fer els pares, per dir d'alguna manera, perquè sí que és cert que, coneixent el cas i tot, doncs, ell no és la primera situació de violència que es veu involucrat, sinó que ja n'ha fet d'altres, té moltes més causes obertes, i el que venien a dir és, vale, en aquell cas va ser perquè van fer una explosió homosexual, diguéssim, però en un altre cas hagués sigut perquè era massa alt, en un altre perquè hagués sigut massa baix, i el que els pares entenc o la família denuncia una mica és el poc cas o les poques solucions a nivell de l'administració que et donen, no? I realment els problemes mentals és veritat que són com el patito feo, no?, de tota la sanitat, i és una cosa que hem de tenir en compte perquè tenen implicacions directes a la societat, com pot ser tot aquest tema de violència i agressivitat. Sí, tampoc es pot excusar mai la violència amb... No, temes mentals. Jo no vaig entendre com una justificació, vaig entendre com una explicació. Moltes vegades dius, bueno, pues mira, pobre, no està bé, és bipolar, és no sé què, però l'agressió hi va ser i ell no té per què ser violent. Evidentment, i ja es va donar una resposta, almenys a nivell de societat. És el que no m'agrada a mi, no?, que posin com a excusa una malaltia mental... per dir el que va passar, per justificar l'agressió. I que tampoc es pot passar la responsabilitat a l'administració sempre d'uns problemes. No, però sí que és cert que amb malalties mentals, sí que és cert que... Sí, que són un petit afer, jo estic d'acord. O sigui, és un tema que no se sap tractar, i com que no se sap tractar, s'ignora, s'intenta ignorar, i perquè ho ignoris no vol dir que no hi deixi de ser. I una de les conseqüències és això. Jo no tinc la sensació que... Jo no tinc la sensació, diguéssim, que la família ho hagi volgut justificar, De fet, més enllà, diguéssim, de les declaracions, la carta en aquest cas de la germana era prou explícita, no? I de fet jo crec i considero que un també dels símptomes que hem avançat és precisament aquest, que qui l'endemà s'havia de justificar era l'entorn de la persona que havia agredit, i no pas, diguéssim, no? En aquest cas la parella, l'Andy i el Jorge, que amb total normalitat, escolta, si són parella, doncs, vull dir, es fan un petó a la porta d'una discoteca o en qualsevol altre lloc, no? I un altre símptoma o un altre element, diguéssim, de que hem avançat, que és la valentia, no només de portar amb total naturalitat la teva relació, no?, sinó que a més denunciar-ho. Escolta, d'agressions d'aquestes, fa 3, 4, 5, 6 anys n'hi havien, però en tot cas no es denunciaven, no? I per tant, vull dir que una parella, l'Andy i el Jorge, s'hagin sentit, no?, valents com per denunciar-ho, doncs fa... No? Segons com, doncs, que això és un reflexe de que hem avançat i de que després la plaça estigués plena, doncs, més encara. En tot cas, jo sí que estic d'acord, diguéssim, no?, amb algunes coses que es comentaven. Vull dir, la salut mental
no ha sigut mai, diguéssim, un element central en el sistema de salut públic que hem tingut en el nostre país. Ha sigut sempre ignorada, no? I a nivell d'administració... Dimecres teníem aquí el doctor Bonet, que ara és el president del clúster de salut mental, i ho explicava, dius que és això que deies tu, és el petitó feo de la salut, i ja si entrem doncs, a malalties com per exemple de la que la Maria Rosa és presidenta, malalties com l'Alzheimer i demències de gent gran, llavors ja estan no a la cua, més avall, no? Suposo. Sí, no. El que passa és que també la societat s'hi arrepenja amb això, perquè una persona pot estar amb una demència inicial i poder fer vida normal, però si ho saben, l'entorn, uns el poden protegir, però altres el poden menysprear. És com les malalties mentals. Quan un sap que aquella persona és un malalt mental, encara hi ha aquesta cosa, i a lo millor ben tractat, que la família li pugui donar la medicació. El que passa és que molts viuen sols, són grans, o bé amb un company, o bé la família pensa que s'ha pres la medicació i no se l'ha pres, vull dir, necessiten molt control. Jo estic d'acord que falten recursos. I potser més control, en lloc d'una revisió cada no sé quan, doncs potser si convé, cada 15 dies o quan fos. Però té de tenir un entorn proper que li controli, que es prengui la medicació i que, a més, doncs, no se'l rebutgi perquè sigui una persona amb aquesta malaltia. Llavors, clar, abans passava és també amb síndromes de Down. Clar. Aquests no, aquests sembla que han donat el pas, però també comença, goita, és un discapacitat. Vull dir, és com si només fossin els bons... els que poden arribar a tot arreu, els bons que d'això, i queden molta gent al costat, i som tots, som tots. Però també hi ha el això... de Mosaic, no? Ara que ho està treballant, sí, però el que ens comentava abans la Maria Rosa, que Portugal havia estat a Fàtima, i a Lourdes, ara s'ha regulat, però penseu que fa 30 anys, només, 25-30 anys, que una persona discapacitada física es considerava... que era un malalt, una persona perquè anava amb cadira de rodes o perquè era coix, i era un malalt. Sí. Que jo recordo que al final vaig preguntar, però a veure, vosaltres teniu una visió distorsionada de la gent, vull dir, què té a veure una cosa amb l'altra? I tenien aquesta mentalitat, Això, afortunadament, ha canviat. Esperem que de mica en mica totes aquestes altres qüestions vagin canviant. I es vagi eixamplant la xarxa. Sí. No? Que si no fas la pedagogia ja des de petit, educar una mica els teus futurs generacions. No, endavant. Em ve una frase al cap que per mi sempre m'ha marcat molt. L'escola ensenya. La família, família i els pares eduquen. És a dir, també s'hauria de veure l'entorn familiar. Perquè la violència és condenable sempre. Però clar, aquesta violència potser ha vingut per un entorn i unes idees malenteses. Acosta el micro, sisplau, gràcies. Potser ha vingut per unes idees malenteses. Llavors, l'entorn familiar és bàsic. Exacte. El que passa és que els nanos estan moltes hores a l'escola. Durant la setmana estan més estona a l'escola amb els pares moltes vegades. I jo estic d'acord amb això, diguéssim. S'ha de fer conjunt, aquesta... I jo estic d'acord, diguéssim, amb això fins a cert punt, És a dir, l'escola té una funció, diguéssim, que és ensenyar i educar l'escola, educant els pares, i crec, diguéssim, que eduquem tothom. Vull que eduquin els meus fills, ja els educo jo, però ensenyar-los igual que s'ensenyen a l'aparell reproductor, ensenya'ls que hi ha diferents, ho dic en el sentit de que educar... d'una o altra manera ho estem fent les 24 hores del dia sobre algú i moltes vegades, vull dir, quan no en som conscients, no? I vaig, diguéssim, el que anava. És a dir, en el moment, per exemple, vull dir, del tema que parlàvem, i quan deia, escolta, no té cap mena de sentit, no?, que la llei no s'apliqui, que, per exemple, vull dir, contingut sobre la realitat homosexual o transsexual no estigui present en certs moments. Quan tu tens, vull dir, quan tu ets un adolescent de 11 o 12 anys que comences a descobrir tot just, diguéssim, la teva sexualitat, i, per exemple, a la televisió, anys enrere, no veies cap mena de referent homosexual, doncs, escolta, la tele t'està educant, no? I la tele el que t'està transmetent és que allò que tu estàs sentint o tu estàs notant és com un fet estrany. Igual que l'escola. L'escola, en el moment en què explica uns contes i no explica uns altres, i explica sempre contes de prínceps i princeses i de parelles heterosexuals i de dones, i ho condueixo i ho porto també a la vessant masclista, no? Quan, a més, dibuixen els personatges sempre femenins, supeditats als personatges masculins, moltes vegades, diguéssim, és així, i especialment, diguéssim, en les parelles, doncs l'escola està educant, i els contes, no? Vull dir, per tant, l'escola ensenya i els pares eduquen, sí, però educar, diguéssim, en tot cas, eduquem tots,
i en un moment, en qualsevol moment de la nostra vida, i sobre persones que molt sovint, diguéssim, no en som conscients, però les estem educant. I que també hi ha tot el tema online, que els nanos tenen una informació que no teníem nosaltres. És que no acabaries, amb la llista, si ens fiquéssim a mirar tot el que educa, realment... Hi ha algun polític que deixa el nan, quan va dir que tenia... Però que els nanos tenen una informació que no teníem, per exemple, nosaltres. Hi ha algun cardenal, també. Exacte, hi ha algun... Sí, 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 polític... Dius, no llegeixen. Sí que llegeixen, es passen el dia llegint, perquè estan tot el dia amb la tauleta i amb la gent. Anem a parlar del que tenim preparat. Sí, de llibres llegeixen pocs. Molt pocs. Pocs. Tiren a gairebé cap, i molts, a més, els han de... Avui m'ho explicava. Els obligats del currículum escolar. Ni aquests. És que ni aquests, Es passen un resum. Busquen per Wikipedia el resum. I tu de què anava la novel·la? Sí, exacte. Jesús, i en canvi vosaltres aposteu per la literatura, el qual m'encanta a mi. Nosaltres apostem per la cultura, Porreig. Ah, fantàstic. És que Porreig, de tothom és conegut que és un poble cultural, si no... no tindríem la Polifònica fa 40 anys, o, per exemple, no celebraríem els 25 anys de l'Escola de Música que celebrem aquest any. Un poble de 4.000 habitants que celebri una, que té Escola de Música fa 25 anys, pocs a Catalunya hi deuen ser. I com és això? Que hi hagi, que hi hagi aquest esperit cultural amb una... Perquè, clar, això ve d'una història, ve d'un pòsit. Per exemple, Manresa és una ciutat que ara està celebrant molts aniversaris i centenaris d'entitats. Per què? Doncs perquè fa 100 anys i 125 anys, suposo que aquí hi havia gent que tenia moltes ganes de fer coses i de dinamitzar-se, i això ha continuat. Per tant, m'imagino que a Porreig deu haver passat això. El punt d'inflexió segurament l'hem d'anar a buscar a la música. En concret, tant a la Coral Polifònica de Porreig com la coral que va existir infantil durant 40 anys allà als Cors Alegres de Porreig. Per què? Què van fer? Van demostrar al poble i a tot arreu que sent de poble podies arribar on volguessis. Això d'altra gent no ho havia fet mai, diguéssim. Que tu fossis una coral de poble i estiguessis a la televisió, estiguessis a finals, a festivals, guanyessis premis i estiguessis, per exemple, fent el programa de televisió espanyola amb el Carreras, la Maria Bayo, això no era normal, diguéssim, cap de Barcelona potser ho havia fet, menys una coral que no era professional. A partir d'aquí es genera tot. No, i actual Liceu, i festivals internacionals, i a Sud-amèrica, i a Rússia, i a tot arreu. I avui estan actuant doncs, amb la Fura dels Baus per segona edició a Barcelona, etc. Va passar això. Si és com, per exemple, l'any passat vam conèixer el fenomen dels Joveneto, a TV3. Per què surt allà, Porreig? No, està clar, per què surt? Perquè estaven allà. Estaven allà, aquesta tradició. Però no només ens volem quedar amb la música. Ah, molt bé, molt bé. Va, Jordi, explica'ns-ho, com ha sorgit això de fer, com n'hi dieu, fira, festa, jornada, jo crec que és més aviat festa, perquè el que no volem és que sigui una típica, una clàssica fira de llibres, sinó una festa, perquè fins i tot els assistents i el públic també hi participa. Llavors, això ve d'un somni que es va compartir i que va ser molt ben acollit, i com que Porreig té aquest caldo, diguéssim, cultural, doncs, escolta, van dir, endavant, posem-hi fil a l'agulla. Llavors, és allò que dius, volem que la gent llegeixi, volem que la gent es culturitzi. Hi ha molta novel·la negra, hi ha molta novel·la romàntica, ara està molt de moda, però hi ha un gènere que té molta importància, que l'ha tingut i que la seguirà tenint, que és la novel·la històrica. Parlem de la novel·la històrica ben documentada. És una forma d'ensenyar, perquè llegir-se un assaig d'història pot ser algo molt pesat per al públic en general, però llegir una novel·la històrica molt ben documentada, tu passes bé perquè té un guió, té una trama, però a la vegada et culturitza. Llavors, nosaltres el que volem fer és donar-li a aquest gènere la seva importància. I quin és el millor marc? Pues una vila com és la vila de Porreig, que té d'història per donar, per vendre i per cedir a molts pobles. Jo, per exemple, que m'agrada molt l'edat mitjana, quan veig aquestes fires medievals, amb tots els respectes, a vegades en poble de costa, que acaba de, que no té ni mig segle de vida... Ara m'has tocat un de polla, no, perquè Manresa fem la Fira de l'Aixada, que és una fira medieval, però tenim història. No, parla de la platja. No, em parlessis de Manresa, diria, que aquí la nostra... T'he parlat de pobles de costa. O Lloret, que també va dir aquestes quatre parades que representen. Sí, pobles de costa. Però pots parlar de llocs d'interior, perquè a Vic fan la Fira medieval i són parades, no hi ha una història com tenim aquí Manresa.
Aquí, bueno. No, per això dic, que has tocat a l'ull de fons. Ella és una de les que escenifica. No, no, no. Mira, t'explicaré una anècdota que a mi em va agradar molt. Jo porto 25... M'has dit que sóc escriptor. De fet, jo sóc escriptor vocacional. Escric i publico llibres, el que passa que són novel·la històrica, ben documentada, i porto 25 o 30 anys pues, estudiant història i estudiant una part de la història com és l'edat mitjana. I en unes vacances, perquè la meva família pues, ja va acceptar que anar de vacances, si no, jo visc al Masnou que tenim platja, pues, no era anar a la platja, era anar a llocs d'interior on hi haguessin pedres antigues. O sigui, els meus fills han gatejat amb ermites i castells. I fa molts anys vam anar a Sòria i realment ens va sorprendre pues, tota la història que tenen i això, però un fet que em va marcar molt. Vam arribar a una ermita i un xicot molt jove se'ns va acostar i diu: "Vol que els hi faci la visita guiada?" Dic, ah. Diu, no, som voluntaris, som universitaris, que a l'estiu diu, fem de voluntaris i guiem a les persones que venen i els expliquem la història d'això i tal. Diu, perquè aquell xicot ho va dir. Diu, els que no tenim platja però tenim història, hem de vendre el que tenim al moment de que la gent triï les seves vacances. Creu anar al Burgo de Osma, potser? Sí. Aquí, sí, sí. Això en concret va ser a l'ermita de Sant Saturio, a peu del riu Duero, a l'entrada, però sí, sí, el Burgo de Osma, l'ermita aquella de Sant Bartolomé, tan famosa i tal. De fet, en una de les meves novel·les, faig sortir Manresa, faig sortir Puig-reig. Ah, molt bé. Bueno, què hi passa a Manresa? Ara m'ha arribat, m'ha provat. Què hi passa a Manresa, si es pot saber? Mira, pot saber? Per no desvetllar molt la trama, diguem-ne que comença a l'època actual, val? I tenim un nano jove de 14 anys, en Víctor, que va a la Cerdanya i passa les vacances i va al castell de Montsegur i allà pues, ell veu unes coses. Bueno. I a partir d'aquí després passa un efecte que aquest nano se'n va a l'any 1243 i l'agafa com a escuder un mestre templer, Guillem de Cardona, que és de Gardeny de Lleida, i llavors des de Barcelona aniran seguint tot l'eix del Llobregat fins a arribar al Pirineu, fins a creuar-lo, fins a anar a Montsegur. I clar, de la mà d'aquest nano que està fent aquest viatge, el lector pues, veurà com eren les comandaries. I si vas a l'Arxiu Nacional de Catalunya o a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i mires, tal com està descrit aquella comandaria que ells van trobant, tant la de Palau-solità com la de Puig-reig, totes, és tal qual, perquè precisament s'ha treballat molt el que és la documentació. I això és abans del 1345 que va venir a la lluny de Manresa. Però sabeu que el 1345 ja s'havien acabat, no, els templers? Sí, per desgràcia, sí. Sí, sí, sí. Escolteu, tenim aquesta fira, bàsicament ens dèieu novel·la històrica. Sí. I jo us volia preguntar, vosaltres, no sé si opineu com jo, creieu que va ser el Codi da Vinci la primera gran novel·la històrica o famosa que la gent va començar ja a seguir novel·la històrica o no? A veure... No? L'Alba diu que no. Sí, no, no. Sí, no. Sí, no. Sí, no. Pilars de la Terra. A veure... Jo si em demanen dic Pilars de la Terra. Jo per exemple, que soc un... Sí, jo soc un... O sigui, el meu vici són els llibres. És posterior. El meu vici són els llibres. Jo els Pilars de la Terra els vaig llegir en 4 dies una Setmana Santa. Clar, conec gent que ha trigat un any a llegir-los. Perquè tu t'apassiona el tema. Exacte. Jo el Código de Vinci li faig dos... El jutjo de dues formes. Com a novel·la que fa llegir aquell que només mira titulars de diari, sí, perquè són capítols curts i frases curtes. Sí. Són titulars, són titulars. Ara, documentació i com a novel·la històrica, un zero. Sí. Però també, mira, fa... Sí, fa... Jo soc molt aficionat als templers, no? Sí. I un dia parlant amb en Josep Maria Sanz i Travé, que ara ja és jubilat, que havia estat durant molts anys el director de l'Arxiu Nacional de Catalunya, i ell que et coneix i ha fet tants assajos i estudis sobre els templers i Miravet, jo li deia, hòstia, Josep Maria, me sap greu la quantitat de porqueria que es publica sobre el tema. I ell em va dir, ja està bé, Jordi, que se'n publiqui, que se'n publiqui. I que se'n parli. Diu, perquè si no se'n publica, això passarà a l'oblit i d'aquí 3 generacions ja no es coneixerà. Okay. Diu, el que li agradi,
trobarà la porqueria, però després ja separarà el gra de la palla i ja buscarà. Diu, per almenys que se'n parli. I dic, home, com a reflexió, doncs, és correcte. Perquè la Matilde Asensi també té dues novel·les que són del Camí de Santiago i parla dels templers i no sé si inventa o no inventa o què fa o no fa. Molt bé. Novel·la històrica, bàsicament, podem dir-ho així? Sí, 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 sí. I, a més, pel que sé, vindran escriptors que han fet novel·la històrica... Sí. Bueno, és que no hem dit el dia encara, que això és molt greu. És que és un cap de setmana sencer. Però no és ja. No, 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 és el 8 d'abril. El 8 d'abril, que és dissabte. Aprofitant que hi ha setmana de Sant Jordi. El que passa és que el diumenge hi ha una altra festivitat. Sí, sí, sí. És el Ram, no? El Ram. Sí. Llavors, quan ella ens va venir a presentar això, nosaltres vam dir, som-hi, perquè ho volíem provar per posar-nos al mapa amb una cosa novedosa que creiem que no és d'àmbit local, ni molt menys, òbviament, pràcticament seria d'àmbit nacional. Estem aglutinant diverses coses, que seria, per una part, és un Sant Jordi previ, però la gràcia d'aquesta fira és que durant tot aquest dia, tots els escriptors que vindran, hi seran tot el dia. Nosaltres coneixem, tots d'aquí, hem conegut que si no vas a una presentació del llibre que només pots conèixer aquell autor, doncs, per exemple, per Sant Jordi es fa quasi impossible poder arribar als autors. Doncs aquest dia en tindrem 20 allà, que podràs estar tranquil·lament allà, que compraràs el llibre allà, perquè les dues llibreries ja són les quines seran encarregades d'això, però no només això, sinó que a més hi tindrem dos grups de recreació, que és els templers de Porreig, que ja faran esmorzar, faran les visites guiades a dalt al castell, i també tindrem els de la... Sanguen Honoris, que és una part, diguéssim, de la coronela de Barcelona, que vindran del 1714, portaran el seu campament, fins i tot ja tenen els permisos per disparar salves, és a dir, perquè parlem de, clar, una novel·la històrica pot ser l'edat mitjana, però pot ser moltes èpoques. Vicus és una novel·la històrica, tant la primera com la segona part, no? Llavors ells muntaran els campaments, aniran fent representacions, desfilades i coses, també el comerç del poble s'hi suma a la festa i es fa un concurs d'aparadors, i els mateixos visitants triaran a la butlleta de l'Ajuntament, perdó, a la carpa de l'Ajuntament, la butlleta per votar, i votaran. I entre els votants hi haurà uns sortejos. Els autors tindran tot el dia la seva carpa per anar assignant exemplars, però després a la plaça Mestre Badia s'habilita un auditori i cada mitja hora els autors aniran passant i fent la seva presentació. Això està molt bé. I tens alguns dels escriptors, no? Sí, sí. Jo recordo que en el seu moment, quan ens ho plantejàvem, dèiem, a veure si em fem venir algun d'importantet que faci de ganxo. T'ho deia jo perquè no m'ho creia. I llavors, doncs, bueno, jo sempre he dit que amb l'amabilitat i amb el per favor arribes a tot arreu, no? I bueno, vam començar a contactar i de fet hem tingut que tancar inclús alguns de molt renom que em deien, Jordi, la idea m'assembla estupenda, tot això que et serà, tot això que munteu. Diu, malauradament soc de viatge, però pren nota i per l'any que ve m'apuntes. Però mira, alguns dels autors, doncs, Rafael Nadal, Coia Valls, Jordi Mata, Jaume Clotet, Víctor Amela, Xavier Casinos, Griselda Lozano, Francesc Rivera, Antitot, Xavier Terós, Sabià Sardiner, Eudald Serra, que és un autor local, a més de Puig-reig, Sílvia Tarragó, jo mateix, Begoña García Carterón, Joaquim Molina, Francesc Xavier Cardona, Hernández Cardona, que és catedràtic de la Universitat de Barcelona i és escriptor i historiador, Carmen Martín, Fernando Ezquerra i Jordi Nayats. Carai. Aquest és el cartell. Déu-n'hi-do, em facis el Jesús. Què et pensaves? Jo, si em perdones, l'última reunió el vaig espantar. Per què? Perquè li vaig dir que veient el caire d'això, la del 2018, de dos dies, i a més amb autors internacionals. Amb el Ken Follett, no? Que diu que ha tret ja una nova novel·la. Posarem Puig-reig al mapa d'Europa. Perquè aquesta és la primera, però l'any que ve és la segona, tercera. Aquestes són les ganes, i la veritat és que... És que tingui continuïtat. Imagina que tots aquests escriptors fan novel·la històrica. Sí, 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 sí. Però és que n'hi ha moltíssimes, eh? Sí, sí, us he portat aquí, m'entens? Sí, sí, és novel·la històrica. També s'ha de dir que per part de les editorials tot l'ajut
que... Perquè la idea de no fer un Sant Jordi allò amb una parada de llibres i l'autor allà així... Que te... No, no, que sigui com una festa, que els autors estan sols a la seva carta. Vull dir que tu pots anar amb ells i, escolta, que m'he llegit el llibre, comentar-lo, tal, m'entens? És el que deies, per exemple, l'última novel·la que ara treu la Pilar Rahola, la Rosa de Cendra, és novel·la històrica, també, que és La Setmana Tràgica. La de l'Ildefonso Falcones no cal dir que és novel·la històrica. Vull dir que ben bé m'imagino que és perquè heu tancat. A la de la Mela, a mi m'agrada molt. Ens plantejàvem... És Morella, que és una població preciosa. Al principi ens plantejàvem 8, 10, després 12 i al final tanquem amb 20. Clar, siguent un sol dia ja, però bueno, és igual, aquesta és la primera, sí, ja l'any que ve i l'altra. Tot està per fer i tot és possible, jo crec. Perquè... Ah, molt bé, no? Una frase que t'ha quedat molt bé. Sí, no, fa temps que la vaig aprendre, però a vegades has de mirar a veure si realment és així. I realment és així, perquè quan mires, a veure, però a Catalunya es fa una cosa semblant, funciona o no funciona i tal, i n'hi ha, però no pas d'aquest gènere. Llavors, per què no podem ser nosaltres els que ens puguem fer aquest gènere i pugui realment establir-se com que sigui la gran festa? A més, entenem que no només la gent pot venir, això que seria el que és realment interessant, sinó que hi ha d'altres atractius que la gent de fora és el dia que poden visitar el castell, etc. Un castell que, per exemple, encara no tenim del tot adequat perquè s'està fent, aquest any es farà la quarta i última excavació. Bueno, estem en això. I a part de tot l'altre que es pot visitar a Porreig, tant començant pel museu de Cal Vidal, de les colònies, o per exemple l'església de Cal Pons, l'Ametlla Merola, etc. I si em permets, ara el que voldria fer és que venem el cap de setmana sencer. Va, un pack. Perquè el dia 9, que és el diumenge, fem la segona edició del Beer Fest. El Beer Fest és una festa que aglutina cervesa artesana i patrimoni industrial. Nosaltres si tenim... Ui, què té a veure el patrimoni industrial amb la... Ara aquí. Molt bé. M'agrada que facis aquesta pregunta. Per cert, que aquest cap de setmana han fet, ara que parlàvem de Sòria i una mica més enllà hi ha Trujillo, i ara han fet la festa de la cervesa aquest cap de setmana, la cervesa artesana a Trujillo. Doncs el dia 9 d'abril a Porreig. A Porreig, vinga. Explico. Si un problema tenim greu a Porreig és que tenim 7 colònies industrials que... algunes s'estan ensorrant. El problema de dinamització i de que realment hi tinguin vida supera evidentment l'Ajuntament, diguéssim, ha de venir de supramunicipals, evidentment. Es fa el que es pot, però a vegades no n'hi ha prou. Llavors, vam inventar doncs, de conèixer racons d'aquestes colònies per la gent de comarca, sobretot d'aquí a la Catalunya Central, racons que tothom diu, oh, que xulo que és això, que no ho coneixia, de patrimoni industrial. Com ho farem? Doncs ho fem amb una fira de cervesa artesana. Cervesa artesana no només ara s'està posant molt de moda, és que al Berguedà mateix tenim potències, que vol dir, per exemple, tenim la Quer, l'any passat, que és a Berga, crec que té 10 cerveses al mercat. L'any passat va guanyar el tercer premi al Beer Fest de Barcelona, internacional, concurs amb unes 200 i pico de cerveses. I, per exemple, tenim una de local, que és la Guillem, d'allà a Porreig mateix. Llavors vam ajuntar això i ho portem en un lloc. Aquest any ho farem a la colònia Prat. Hi ha uns indicadors, per la gent que no es perdi, però és un lloc, és un passeig amb uns tilers al costat del riu i el motiu és el riu. Doncs és descobrir això. Com ho fem? Doncs portem els cervesers, llavors portem el Seque, que és un grup d'esplai d'allà que ens ajuda per distreure els nens, si pot anar amb nens, no pateixin els pares, poden anar amb nens, que s'ho passaran molt bé, i llavors també tenim formatge, un de formatge embotit, elaborador de pa i coques, i llavors un restaurant que convidem, que són locals. I llavors tot això fa que puguis passar una bona estona i coneixes. Diguéssim que l'arrel seria passar-t'ho bé i conèixer territori. Sí que és poc... Si puges dissabte, exacte. Sí, evidentment allà tenim uns
uns quants hotels, unes cases de turisme rural de ja primer nom i tal. Que sí que seria escolta, això. Escolta, una cosa que et volia preguntar. Per tant, vosaltres, suposo que abogueu, pel que també al Bages ja fa temps que hi estem treballant, que és per el turisme. Sí. El Berguedà s'ha d'abocar al turisme, també. O no? Sí, totalment, però no només. El que ens ha passat al Berguedà, vosaltres sou de Manresa, us ho explico ràpid, i a tots els nostres que ens estan veient, al Berguedà, la muntanya o Berguedà massa vegada ha començat a partir de Berga. Sí. Vale? El Baix Berguedà no existim com a turístic. No existim, no existim. No tenim muntanya, no existeixes. Cert. Saps? Ni bolets, o sí que hi ha bolets? Sí, però no. També passes de llarg. No. De Berga. Els bolets surten de Saldes en amunt. Perdona, hi ha gent que arriba a Manresa, i jo m'hi he trobat, i me'ls he trobat al mig del carrer, i m'han dit, escolti, on són els bolets? I jo sempre he dit, pues mira, hi ha una botiga fantàstica aquí al costat, que pot trobar... Sí. És que d'ençà del programa dels caçadors de bolets es pensen que arriben al Bages i al Berguedà i que al mig del carrer trobes els bolets. Sí, a qualsevol parc. No? Exacte, sí. No, que és així, així tradicionalment ha sigut així, no? I el Baix Berguedà no ha existit com turísticament. El que passa que ni que... poder tenim uns productes incipients, per exemple, que és la, a casa nostra, per exemple, que és la visita a una colònia com pot ser l'Ametlla de Merola, com pot ser aquesta visita ara que es fa... Senyor és venedor, eh? No. No. Perquè tu estimes. És l'aposta nostra, perquè creiem que la cultura no només és en l'àmbit d'educació, òbviament, arriba a tants àmbits que nosaltres ens la creiem i mirem de fer-la, que és així. Llavors, esclar, intentem fer tot el que podem, tot el que podem amb això. Però, per exemple, tant tindries visita a l'Ametlla de Merola com visita al Castell dels Templers, que fan una ruta molt xula, que, per exemple, aquest any realment ens hem estrenat amb les escoles. O sigui, no ho dic jo com a bon venedor que ho soc, sinó que realment l'experiència està dient que sí que tenim allà un potencial que hem de cuidar, que ho estem mirant, a part del museu per excel·lència que tenim nosaltres, al Baix Berguedà, que és la Colònia Vidal, evidentment. No només d'educació amb les escoles, sinó les visites teatralitzades. Teatralitzades, que són molt maques. L'any passat vam fer l'innovació de Turbina, que és un teatre molt, molt novedor. Bueno, que hi ha moviment cultural al Baix Berguedà i que creiem que és una de les apostes per poder fer moure la gent, perquè a vegades el que necessita una mica la gent és atractius que siguin un pèl novedosos però que ho barregin tot una mica. Jo li vull demanar una cosa. Si no m'equivoco, perdona, sí. Ara que citava allò de la Colònia Vidal, si no m'equivoco, ja venc no, també allò nostre, no? Clar, si no m'equivoco, hi ha precisament col·laboració, no?, entre actors i tal, gent que actua a la Colònia Vidal, que unes setmanes després precisament ho fa també a la Fira en Barrats de Sant Joan de Vilatorrada, que precisament també està ambientada a l'època de plenitud industrial. Jo li volia demanar una cosa al Jordi, perquè el tema dels templers sí que doncs, els darrers anys és quan amb novel·les històriques sobretot s'ha posat més de moda. Per exemple, jo sé que vaig molt a Peníscola i anys enrere, abans de que sortís l'àlbum de la novel·la històrica, allà a Peníscola es parlava de que els moros van estar a Peníscola i del Papaluna, per descomptat, i ja està, sí. No? I quan surt el boom de la novel·la històrica, escoltant de cop i volta, resulta que aquell castell era un castell templer, sí. I ho està... Ara ven un Juego de Tronos, i però, sí, llavors va ressorgir, diguéssim, tot el tema dels templers, i fins i tot fan una fira en allà, que la temàtica principal és la dels templers, que és curiós, no? Que semblava com si el tema dels templers durant uns anys no se'n parlava... No sé si és que l'època de... No, sempre ha estat latent, perquè fins i tot... Amb la dictadura, o semblava que fos masònics i templers? Sí, aquí lligaven, una mica amagats, no? Però fixa't que trobes novel·la històrica amb templers dintre del romanticisme espanyol, eh? Sí? Sí, vull dir que sempre s'ha mantingut. Uh-huh. Llavors, és un tema que és molt curiós, perquè dius, l'Orde de Sant Joan, hores d'ara existeix, i té els seus arxius intactes, i no se'n fan pas gaires novel·les de l'Orde de Malta o de Sant Joan, però dels templers, jo em faig un fart de fer conferències i d'entrevistes a la ràdio i tal, sobre el tema dels templers i els misteris. Tot aquest aura de misteriós que els ha sempre...
I de fet, si tu busques internet, associacions templeres de que et donen la capa i el pin, previo pago de la quota, d'aquestes, bueno, ja, ja d'això ja no en parlem. Però en canvi, a Amalfi, al sud d'Itàlia, que és d'on sortien els vaixells que anaven doncs, cap a Terra Santa i la Cruz de Malta i tot això, te'n parlen, però dels templers, els guies no en volen parlar. I mira que està ple de creus. Per tot arreu. No i li demanes a un guia i comencen... Aquells italians et diuen, bueno, això deixem-ho passar, això dels templers, no oblidis, no volem parlar. No oblidis que l'Orde de Malta, tret de cara al gran mestre, va tindre una mica de diferències amb el papa i va dimitir, però sempre ha existit i no ha tingut problemes. Mentre que els templers van ser acusats d'heretges i van ser perseguits. Sí, sí. L'instigador principal va ser el rei francès, Felipe, Felipe el Bello, però el Clement V, però que anaven molt de la mà d'uns altres que aquí, a tot el que és l'eix del Llobregat, els heu tingut i que ara es comença a recuperar com són els càtars. I avui tant, també que surtin els càtars, perquè sí. Quan hi havia la creuada contra els càtars, que no s'ensenya a les escoles, que no està als llibres d'història, hi havia atacs, la gent fugia i fugia precisament per Coll de Pal, era una de les rutes cap aquí, i Manresa i tal, i fins a Castelló, i havien arribat fins a Mallorca. I això ara es comença a recuperar. Entens? Mm. També van ser condemnats per l'Església Catòlica. És a dir, s'ha intentat esborrar una mica com el tema de la maçoneria. Sí. Evidentment, evidentment, la maçoneria diuen que és secreta. No, és discreta. Sí, no, miri, no, vostè va als Estats Units i veurà un senyor jugant a golf o anant pel carrer una gorra amb l'escaire i el compàs i orgullós de ser maçó, no han tingut cap problema. Vostè va a Anglaterra i porta un símbol d'un grau maçònic i si un cambrer d'un bar el reconeix, el tractarà de vostè, de sir, i li donarà el tractament que aquell grau li comporti. Ara, a França, Alemanya o Espanya, que han sigut perseguits, aquí, doncs... Pues, jo li faré una confessió, jo ho soc. I fins al 2011 jo treballava en una empresa que el director general era nebot del Rocco Varela. Comprendrà que jo era molt discret, molt discret, molt, clar, molt. Clar. I escolti, no, no ni tenim cua ni cremem sofre, eh? I estem al llistat d'associacions i a la nit dels museus ja fa 2 anys que hi participem i tenim una mitjana de 3.000 persones de visita aquell vespre. Sí, sí. Torno a la novel·la històrica, tot en català o és igual l'idioma? No, no s'ha fet, no s'ha fet distinció, el que passa que en aquest any jo crec que dintre de la humilitat que ens caracteritza hem anat a buscar la gent més propera, si difícils, doncs sí, sí. Els escriptors són més aviat locals, de casa. Sí. Ara l'any que ve n'hi haurà en anglès, en alemany... No, perquè recordo que n'hi ha un, que és el Quixot, el Fernando de la Puerta, sí, que parla de Cervantes, del manuscrit del Quixot, que no se sap a veure on és, i fa una... La novel·la explica realment que potser no és tal, ni va néixer, i amb moltes dades explicant que realment potser també, com d'altres vegades ha passat, es va elaborar una biografia després. Mm. La novel·la es tracta de llegir-la i ella ho explica per què. És que ni el Cervantes... I és en castellà. Ni el Cervantes ni el Cid Campeador era castellà, no? El Cid Campeador no era castellà, no? Que era de València. Sí, ni era un heroi, perquè era un mercenari, ara lluito en favor dels moros, ara a favor dels cristians, depèn de lo que em paguin. Vull dir que hi ha molta cosa que sí. ens interessa almenys dir, ei, no us creieu tot el que us diuen. Sí. Ai, deixa'm-li preguntar una cosa al Jordi. Què en penses de la sèrie El Ministeri del Tiempo? Com que va d'una sí. suposada... No, a veure, a mi no m'agrada i he vist tots els capítols que han fet perquè per norma general estan ben documentats. Però no sí? Oblidem que és una televisió estatal i en algun lloc tiren capa. Bueno, com la sèrie Isabel. No la veu veure, la sèrie Isabel? Ah, jo sí, la veu veure, la sèrie Isabel. Que tot, els tres... Tiempo, vaig aguantar un parell de capítols. Sí. I també, bueno, ens van deixar la Isabel la Catòlica, que semblava una santa. Una santa. Sí, semblava que l'havies de portar a l'altar, aquella dona, eh? Sí. Mira, aquí es presentarà un advocat historiador que ha dedicat 40 anys de la seva vida a una persona, una figura, Vilana Perles, que dius, i qui és aquest? Sí. Nascut a Oliana. Uh-huh. Aquest senyor, en el 1714, era el que tenia més poder d'Europa.
perquè era la mà dreta i el coordenava per ordre de l'emperador austríac. I quan es va perdre, ell va anar a la cort de Viena, i a Viena està enterrat, i llavors ell va dirigir en nom de l'emperador l'imperi austrohúngaro, i va crear la primera Constitució Europea a l'imperi austrohúngaro. I saps què va utilitzar per fer la Constitució? La que tenia, que va fer, i la que havia la sigut... Pepa, la Pepa? No, no, la catalana. Les Constitucions catalanes. Passava la de les Cortes. Les Constitucions catalanes. Ens van deixar penjats, llavors vam marxar cap allà. Sempre ens han deixat penjats els anglesos. Escolteu, ara m'ha vingut al cap una cosa, que estàvem parlant perdona, aquí... Perdona, Anglaterra, quan no es compleix un tracte, es deia un trato a la catalana. Ah. Jo no estava pensant que estàvem dient els pilars de la terra, però abans hi ha el nom de la Rosa, també. Sí, però no. De l'Umberto Eco, no? Però així com a Bessé. Sí, però sí, com a Bessé. Sí, és diferent. Sí que estava abans, va ser la primera de totes. La primera de totes, sí. Bueno, l'Umberto Eco... veus, així és com jo sóc capaç de llegir els pilars de la terra. En quatre dies... Jo reconec que l'Umberto Eco has d'anar llegint i cada quatre pàgines dius, espera, tornes enrere, tornes a llegir. Sí, però jo vaig entretenir a traduir hasta els trossos de llatí, eh? Bé, bé. En sèrio. Però bueno, ens mostra una mica aquest escapçament que ens ha arribat a vegades a la història, perquè això es pot llegir, això no es pot llegir, això ho trec, això ho canvio... Hem d'acabar, eh? Oh, això és apassionat pregunta, perquè... Només, doncs, sí. Que es necessita inscripció per algun no, dels actes. No, res. Absolut, absolut. Res. Tot allà lliure. Lliure i free? Ja està pensant. 8 d'abril i 9 d'abril. 8 i 9 d'abril hem d'anar a Porreig, perquè no, realment... Bueno, Alba, avui has estat molt callada, eh? Avui has deixat parlar. Avui he deixat parlar. Sí, sí, sí. Ho estic reformant. Sí. Però està molt bé que es feguin sí, jornades d'aquestes o cops de setmana dedicats a la literatura, que no sigui només Sant Jordi, que exacte, hi ha alguna cosa més que Sant Jordi a l'hora de comprar llibres, que si no anem molt malament. Escolteu, moltíssimes gràcies per ser en aquesta tertúlia. Demà és dimarts, demà no hi serem nosaltres, tindrem una tertúlia especial per parlar del món de l'energia, i dimecres tornem amb més coses aquí. Escolteu, moltes gràcies. Adéu-siau. Adéu.